Seguim amb l'Esquerda en el món. Crec que, no sé si parlarà Rodrigo, no sé si Rodrigo, el director, serà el que ens doni una mica més explicacions. Tenim els productors i, a part de l'elenco, si us presenteu vosaltres mateixos, que és el projecte del Schimmelpfennig que trobarem, així que... Sí, bon dia. Jo soc en Raúl Perales, el productor del projecte, juntament, sobretot, amb l'Asun Planes de la companyia de Malvasia, que és gràcies sobretot a l'Asun que ha impulsat amb molta força aquest projecte. Jo col·laboro amb el Xavi, que som els productors de Magrana, i agrair al Grec, sobretot aquesta oportunitat de les noves veus, de les propostes arriscades i a la sala Versus Glòries, amb qui estrenem el 15 de juliol. I estarem 2 setmanes. Aquí tenim el Rodrigo, que és el director, l'Albert, que ha fet l'adaptació i dramatúrgia, i tenim una peça exquisita, que és del Schimmelpfennig, l'Esquerda en el món, i res més, vull dir, dono pas a les veus artístiques. Hola, buen día. Yo soy Rodrigo García Olza, dirijo esta pieza. Y la Esquerda en el món, iba a decir que es la historia de un encuentro, pero en realidad es el impacto de un encuentro. Roland, escribe una pieza que no tiene una suerte de continuidad lineal, sino que escribe como una de las muchas grietas que hay en el texto tiene que ver con el tiempo, y algunas de las escenas se revisitan hoy en otra vez, pero en lugar de una circularidad es como una espiral donde podemos asistir a una escena en un primer momento, a la misma, pero no exactamente, en un segundo momento. Y a mí me recuerda mucho a estos impactos como cuando uno se da un golpe en la cabeza y de repente te quedas un poco aturdido, o tienes una bronca y de repente recuerdas la bronca y dices aquello que no dijiste. Hay algo un poco cuántico en este sentido. Es la historia de, como digo, un encuentro entre un matrimonio burgués, obscenamente ricos, donde invitan a su casa, que puede ser un poco el culmen de esta sofisticación en nuestra sociedad, arquitectura contemporánea en medio de un valle, e invitan a una artista joven, emergente, periférica, que tiene el objetivo de convertirse quizá en alfa, ¿no?, dentro de esta estructura. Y ella se presenta con un invitado que nadie esperaba, y todo este encuentro, impacto del encuentro, está circuncidado por una criada que nos apela, como en los apartes del Siglo de Oro, constantemente al público. Como decía, creemos que es muy importante y agradecemos mucho la apuesta por la dramaturgia experimental contemporánea, porque pensamos que las fórmulas gastadas producen ideas gastadas, o sea, conservadurismo, y tenemos mucha fe en la investigación, en la escritura. Es una comedia maravillosa porque los personajes son muy patéticos, tanto como yo, y es una tragedia terrible, porque en el sentido clásico de la tragedia, porque todos los personajes tienen razón, igual que yo. Entonces, os animamos mucho a que vengáis a partir del día 15 a pasar un rato tremendo. Y me gustaría pasar el micrófono a Albertola, que es el traductor de la pieza, premiado precisamente por la traducción de Roland Schimmelpfennig por la Asociación de Directores de Escena de España, y porque usualmente en estos encuentros nunca pasamos el micrófono a traductores y traductoras teatrales que son tan importantes. Muchas gracias. Moltes gràcies. Crec que de les més de 60 peces que ha escrit Schimmelpfennig, perquè va escrivint 2 o 3 per any, no? Aleshores va augmentant. L'Esquerda del món és una de les peces més potents, més incisives avui dia, perquè parla de les tensions entre el primer món i el tercer món, o el mal anomenat primer món i el mal anomenat tercer món. Parla del col·lapse, però parla del col·lapse des d'una forma molt agosarada i molt difícil pels intèrprets, per traducció, per direcció, per tots els que estem aquí, perquè el que fa realment en aquesta peça de manera especialment radical és aplicar estructures pròpies de l'harmonia musical a la dramatúrgia, no? I aplicar bàsicament la forma sonata en aquesta peça, però de manera molt extrema, treballant amb la repetició i la variació. I aquesta forma és l'autèntica esquerda en el món, perquè aquesta forma genera percepcions noves i, com deia el Rodrigo, pensament nou, no? És a dir, que tot i ser una peça sobre el col·lapse,
contemporani, és una peça és una peça esperançada gràcies a aquesta forma tan innovadora, no? Que no ser conservadora doncs, genera necessàriament una apertura, una sortida, i precisament per això és molt difícil de memoritzar i d'interpretar, no? Sí, una mica. Sí, però la veritat que, o sigui, el que crec que és molt xulo de la peça és que precisament és una comèdia, que sembla que no puguem parlar de coses profundes en comèdia, i és això, o sigui, que crec que riureu, però més amb una poètica, també una escenografia que estan preparant, que és molt xula i molt, visualment molt atractiva, no? I que vengueu